Monseñor Carlos Osoro, recentment nomenat vicepresident de la Conferència Episcopal, oferia el divendres en Canals una multitudinària predicació dirigida a la Vicaria Territorial Sisena dins de la missió Magnificat, acció evangelitzadora per a Quaresma impulsada pel prelat que ha inclòs la visita de la Verge dels Desemparats. El valor que tiene la fe de un pueblo que acoge a la Santísima Virgen María y la coge no de cualquier manera, sino la coge porque quiere aprender de quien fue testigo de nuestro Señor, la primer testigo, aprender de ella a serlo en este mundo, ¿no? Y hacerlo con alegría. L'arquebisbe també va parlar del que suposa aquest nou càrrec. Te dan más servicio, ¿no? Y yo estoy dispuesto a servir donde me pida la Iglesia, como lo he hecho hasta ahora siempre, ¿no? Sin poner condiciones. He ido cambiando, o me han ido cambiando de lugares, ¿eh? Pero sin embargo lo he hecho siempre como lo sigo a hacer, seguro que con deficiencias, todas las que tengo yo, pero sí dispuesto a gastar mi vida por el Evangelio. Abans de la predicació, molts foren els actes desenvolupats per la vesprada al pavelló Ricardo Tormo en homenatge a la patrona dels valencians. Els malalts d'Escadi, Sacadef i els xiquets protagonitzaren els més emotius. I què l'havíeu preparat a la Verge? Una flor. I què l'havíeu fet en classe? No, l'hem fet en els juniors. En els juniors? I què vos han dit en els juniors que teníeu que fer? Pues una flor i després donar-se-la a la Virgen. I què li demaneu avui a la Verge? Pues ho hem apuntat baix. Pues ha llegit-ho. A veure, me l'aguantes, per favor. Millor com a persona i com a ser. Molt bé. I tu? Li has escrit alguna cosa a la Verge? No renegaré el que me diga ma mare. Després d'un sopar de fraternitat, a les 11 de la nit va donar començament la processó de les torxes, on la imatge fou traslladada al temple parroquial. Unes torxes que il·luminaren la nit i els carrers de Canals per on passava la Geperudeta. Llocs emblemàtics com la plaça Pont del Riu, amb la Joca com testimoni directe una vegada més. Molts foren els fidels que l'acompanyaren per tot l'itinerari o que inclús li llançaven flors al vore-la passar. Les danses li donaren la benvinguda a les portes de l'església. La seva entrada va arrencar els aplaudiments dels allí congregats i per una volta la Mare de Déu dels Desemparats va compartir protagonisme amb el patró Sant Antoni. A les 6 del matí el rosari va tallar el silenci de la nit. Un dels moments més emocionants fou la parada de la imatge davant el convent de les Clarisses que li exposaren una pregària. Madre de todos los pueblos, te encomendamos particularmente nuestro pueblo de Canals. Bendícelo, bendice a todas las familias, a todos los que te buscan aún sin saberlo. Bendice estas hijas que viven de ti y para ti, acogidas a tu amparo, a tu manto, y al de tu amado Hijo Jesús. Ja trencant l'alba, els portadors de Canals tornaren a la plaça Major, on la Verge va descansar mitja hora. Després es va processonar fins al Parc Caliste III, on es va procedir a dipositar-la al seu mare mòbil per marxar cap a Torís. Allí participaria en la propera predicació, aquesta per a la Vicaria Cinquena. Queda així un dia per al record de tots els canalins i visitants que han volgut pregar a la volguda Mare de Hueta.